Aquests dies són molts els nuclis costaners on s'hi fa feina esquerada per tenir-ho tot a punt per a la temporada turística. Les festes de Setmana Santa, com aquell que diu, en marquen l'inici i, per tant, les obres han d'estar acabades. A la colònia de Sant Jordi, els operaris estan finalitzant unes obres importants per millorar la xarxa d'aigües pluvials d'alguns punts que eren conflictius, com aquest del carrer principal d'entrada al poble, l'avinguda del Marquès del Palmer. Tenim bastantes obres en marxa de pluvials i que estan en marxa i relativament aviat acabaran. Està previst que abans de Pasqua ja hagin acabat també per començar la temporada turística i espero no tenir més problemes de pluvials en aquests punts on ho feim. A més, tant el poble de les Salines com el de la colònia de Sant Jordi també s'han fet obres de millora a l'asfaltat d'alguns carrers. L'any passat van fer un asfaltat de 3 camins rurals i com a millores teníem el reasfaltat de camins urbans. I n'han fet 4 a la colònia de Sant Jordi i 3 a les Salines. I bé, això són millores també importants per al municipi perquè, clar, en so temps se van desgastant i jo crec que hem fet una bona inversió aquí. I a les Salines hem aprofitat d'asfaltar un carrer urbà que encara no estava asfaltat i que també tenia bastant de trànsit i era una demanda ja bastant històrica, i a la colònia de Sant Jordi ens hem centrat en els carrers que estaven en molt mal estat i que han fet trams d'asfaltat nou. Tornant a les obres de pluvials de la colònia de Sant Jordi, la inversió ha estat d'uns 300.000 euros gràcies a la línia d'ajudes que ha concedit el Consell de Mallorca.